als articles del reporter de la República del Cap de Creus. Bona tarda, senyor Lluís Landot. Hola, bona tarda. Una altra vegada estem aquí, al peu del canó. Esperi que me crida molt, vostè? Me crida tant que deixarem a tot L'Aixordut. A mi no, és per la gent. Per la gent de la ràdio. Sí, jo ja m'ho he baixat. Molt bé. Baixis la ràdio més avall, doncs. Sí. Ho tinc que advertir-ho perquè no fem una timpanitis o alguna cosa. Una timpanitis. Sí. De què parlarem avui? Bueno, doncs avui parlarem de la llum. Epa! Mira! Parlarem de la hidro, No, de la hidro no, de la llum natural. Embocar a acabar la llum. De la llum natural, de la creació de la llum, que això ens portarà a la creació del món i qui el va crear, qui va ser el creador segons alguns, i encadenarem amb les religions i, bueno, una mica hi haurà una visió una mica oberta sobre la creació, Déu, les religions... Em fa pànic, vostè, parlant de religions i déus i coses d'aquestes. No, serà una cosa molt calmada, no és pas per burlacions ni res. És perquè l'altre dia, miri, si vol, li comento el títol de l'article. Comenti. Es diu Facis la llum. I és perquè l'altre dia, a l'arribar a la meva petita oficina del carrer Mirandola, em vaig trobar la bústia més plena de lo normal. A part de les propagandes d'ofertes dels supermercats i bricolatges, hi havia un parell de números de l'Atalaya, que és una publicació dels testimonis de Jehovà. I haig de dir que jo també me la vaig trobar. Sí, passen sovint. Depèn per quines contrades passen, de 2 en 2 o de 3 en 3, de vegades hi ha una senyora. Total, que de seguida ho vaig relacionar amb aquells 2 homes ben vestits que m'havia trobat més avall. Mentre fullejava els llibrets, em va venir a la memòria el record de quan passaven per les cases ja fa 40 anys enrere, i sempre deixaven l'Atalaya i el Despertat. El reino de Dios, ¿qué es? ¿Cuándo vendrá? Pregunta la revista dels testimonis de Jehovà. I és que de vegades una cosa que normalment els més incrèduls qualificarien de poc rellevant o intranscendent, en mans d'algú en temps i un padrís al sol, pot arribar a convertir-se en un tema prou interessant, sense voler arribar a ser irreverent. Però de vegades el que sembra preguntes pot acabar recollint més preguntes. I la pregunta se'm dispara tot recordant l'anunci d'un recent programa de TV3 que parla de la història del cinema català titulat La gran il·lusió, en la que un senyor representa Déu que ordena «facis la llum». Vaig recordar que entre els llibres que tinc a disposició a l'oficina hi ha una antiga Bíblia. Així que, sense saber ben bé per què, vaig començar a buscar tals paraules. I va ser llegint el Gènesis, els punts 3 i 4, com vaig dubtar de que en el fons Déu fos un ésser del tot totpoderós. Potser només era un experimentador avançat per l'època. I no és que jo m'ho inventi, es desprèn de les primeres línies de la Bíblia. És d'una lògica tan evident que si no fos així no s'hauria descrit de tal manera. El llibre, que està escrit en castellà, afirma «Dios dijo, haya luz, y hubo luz». Això també ho han aconseguit els humans. Transportat a l'època adequada, també va semblar quelcom diví. Bé, això és un comentari fet per humans que no té cap valor religiós. El que compta són les paraules bíbliques. 4. Y vio Dios que la luz era buena. Aquí és des d'un principi que es vol declarar que Déu no ho sabia o ho coneixia tot en aquells moments. Podria arribar a saber-ho tot dels homes i de la resta de les seves creacions, però en aquell moment desconeixia la reacció resultant d'experimentar amb coses que ja existia, que sembla que encara mai s'havien fusionat anteriorment, almenys amb aquell resultat. Si Déu hagués conegut
l'existència de la llum com a tal, ja hauria sabut que era bona. Per tant, i tenint en compte que es parla d'un Déu totpoderós, omnipotent i creador de tot, la propera línia de la Bíblia hauria de ser 4. Y Dios separó la luz de las tinieblas. Així, i vio Dios que la luz era buena, amb aquestes poques paraules inicials, ens proposa la Bíblia un dubte sobre la omnisapiència de Déu fora del que era el propi planeta experimental Terra. L'autor o autors del llibre semblen voler al·ludir implícitament la responsabilitat de proclamar Déu com creador del tot abans de la creació terrena. Els més ignorants ens podrien preguntar si Déu fins a aquell moment desconeixia la llum, vivia amb l'obscuritat absoluta. De fet, escriure sobre la necessitat de la llum per a Déu potser només sorgeix de la nostra com a éssers humans per a veure-hi. Els poders de Déu són tan inabastables que fer-lo esclau de la necessitat de percebre aquesta radiació electromagnètica és minimitzar-lo fins a nivells animals. Podria ser que el naixement de la llum fos un fet fortuït tant per al cinema com per la interacció i reacció d'elements naturals primitius, primaris, llunyans, però a l'atenció divina? O és que potser ja tot havia estat construït anteriorment per Déu, però al no ser del seu agrado ho va esclafar tot. Va fer-ne una bola que per nosaltres aleshores d'ara en coneixeríem científicament com el Big Bang, per tornar-ho a deixar explotar tot, buscant que aquest cop que el resultat de la reacció en sorgís una llum bona, sia no mortal pels seus projectes. Aquí sí que hi podrien tenir significat les paraules de la Bíblia. Y vio Dios que esta vez la luz era buena. Amb tot, els més reticents poden preguntar-se quin dret tindria Déu a destruir l'anterior creació i què o a qui va sacrificar. I no és que la segona creació li sortís gaire millor. Continuo repassant la Bíblia i altres llibres que ens informen del tema. A la fi, Déu va tenir que expulsar del paradís experimental les seves creacions quan van arribar a ser massa desenvolupades i problemàtiques. Els va deixar abandonats per terra, obligats al seu treball, fatigues, dolors, penes i alegries, fornicacions, multiplicacions i assassinats, sigui dit a la seva humanitat. Al cap dels temps, fent gala d'una mena de preocupat amor tipus Bill. Què vol dir Bill? No, em refereixo aquí al Bill, que es preocupava molt dels seus amics també. Va enviar el seu fill per veure com podia redreçar les seves destarotades criatures. Jesucrist va resultar ser massa bo. Anava seguint els mandats del Pare per posar llei i ordre entre les bestioles creades en un principi. Però Jesús ben aviat va veure que tot sol no podia arrenglerar tota aquella gent, i menys amb la restricció de poders suprems a què l'havia sotmès el Pare. Així, es va rodejar d'uns ajudants anomenats apòstols, fins la quantitat inicial de 12, perquè l'ajudessin a predicar l'amor i la bona fe entre els homes i les dones. Com tots sabem, Jesús va morir sense aconseguir-ho. Només si de cas se salvarà l'ànima del que ho vulgui de fer. Total, com que amb bones paraules no es podien controlar les ànsies dels pobles, es va imposar la por. Però els primers predicadors de Jesús encara no tenien gaire la mà per la mà això de fer por. Però ja existien altres antigues i aterridores religions d'on traurien idees i dimonis. Al llibre Hem perdut l'Oremus llegim que la paraula dimoni ve del llatí daemonium i del grec daimonion, diminutiu de daimon,
que significa una divinitat menor. Es veu que el dimoni és l'esperit del mal aparegut amb la rebel·lió d'una part dels àngels contra Déu. També podrem llegir el llibre Mentiras Fundamentales de la Iglesia Catòlica que en el relat del Gènesis, quan Yahvé va veure la maldat de l'home que havia creat, es va proposar d'exterminar-lo. Quina mania que tenia aquell home, aquell ésser, en exterminar. Però aquesta vegada sense tenir que trencar tota la maqueta, com suposem que havia passat abans del Big Bang. En el capítol 26 del Levític i en el 28 del Deuteronomi, on es descriuen tots els prèmits i els càstigs de Déu pels que compleixen o no els seus manaments, Yahvé amenaça els pecadors amb tota mena de desgràcies. Però encara no es parla de cap infern, que és on suposadament tenen que anar a parar tots els malvats. Segons el llibre de Pepe Rodríguez, és en el Nou Testament on apareix la paraula Gehenna Ignis, foc infernal de la vall d'Hinnom. I més tard encara es parla d'un Ignis inextinguibilis, foc inextingible i etern, procedent d'una traducció llatina que no apareix en la Bíblia original. Pepe Rodríguez apunta també que l'infern catòlic procedeix de la còpia d'un infern pagà ja existent i localitzat metafòricament, com ja hem dit, a la vall de Hinnom, on els antics cananeus hi celebraven els sacrificis cremant nens i adults en honor del déu Moloch. En el primer concili de Laterà l'any 1123 s'imposà l'existència de l'infern catòlic com a dogma de fe, sota amenaça de presó i tortures per als incrèduls. Recomano, si hom pot i es té la sort, fer una lectura dels llibres Historia de los Papas y los Reyes de Mauricio de la Chatre. Déu-n'hi-do com em va anar aprenent amb els anys aquells apòstols. Però sota la impalpable on encara pol·lulem, hem anat mossegant pomes. I lluny de la infracció original es pot veure que les lleis s'amollen al tarannà dels nous dies. Però anem en compte, tornen a ressorgir els predicadors de la por. Es volen fer passar per molt catòlics, però parlen de forma i manera molt allunyada de la de Jesucrist. Paraules lluny també de les noves lleis dels nous homes i dones. Els nous predicadors han ressorgit amb l'estigma de massa antics, massa propers a Moloch. Si Jesús tornés a la terra, quants temples no tindria que esbandir? Esgarrifat quedaria. Encara fa sol i estic bé assegut al pedrís i sorgeixen antigues preguntes. A la fi, llum divina o llum lligada a l'atzar casual de la naturalesa? Si Jesús duia bossa o no duia bossa? Si les espardenyes que duia eren comprades o donades? Religió i política, política i poder, poder i por i submissió. I per què no? També esperança, amor i salvació. El que estigui lliure de culpa, que tiri la primera pedra. Tranquils, però, que només acaba de començar el 2019. Quin mal li ha fet la propaganda dels testimonis de Jehovà? No, sí, no, és que va servir per passar l'estona, perquè, esclar... Jo vaig llegir-ho, vaig llegir-ho, terrible, terrible. Sí, sempre busquen uns dubtes molt eterns. Sí. I bueno, amb aquests dubtes no els atenen pas només ells, els atenim tots. I d'aquí ja se'n pot anar el diumenge a missa, El diumenge a missa. Fa uns temps que hi va. No va a missa vostè? Jo hi vaig cada diumenge, Mare de Déu, això vostè irà a l'infern a cremar. Haurem de canviar el dia que ve vostè, perquè si no l'Assumpció, com que ve al mercat... Què vol dir, que li molesto, poder? No, és que me'l interromp.
No, però és que m'estic acostumant ja a aquestes Però, miri, hi haurà un dia que la portaré a missa. Em portarà a missa? Però què m'hi tinc que portar a missa? Jo hi vaig tota sola, jo el conec molt en el mossèn. Mare de Déu, fa anys, fa tots els pobles d'allà de la República. Jo em pensava que avui seria més perillós això de la religió, però veig que no. No. Ens n'hem sortit prou bé. Ens n'hem sortit, sí, perquè només hem vingut a dubtar. Sí, és evident. Poc podem fer-hi res més, perquè la fe, si el qui la té, el qui no la té, no la té, però el dubte sempre hi és. Evidentment. Evidentment, que hi és el dubte. Doncs molt bé. Moltes gràcies, una vegada més. Bueno, ja sap, jo sempre aquí amatent. El pròxim dia ja tinc una visionària de que més o menys, com que entrarà al febrer... De què anirà el proper dia? Parlarem del temps, però no del temps meteorològic, del temps físic. Temps físic? Físic, naturalment físic, de la fred. Què vol dir? De la fred, que es nota, que passa. La fred o el fred? El fred. El fred és el que fa el temps meteorològic. Sí, l'Alfred Rodríguez Pico. No s'emboliqui vostè. No, que demà el tindrem aquí, eh? Ah, sí? En persona? No, demà el tindrem per telèfon i divendres aquí llançat fent una conferència. Ah, potser seria bo d'anar-hi a veure. L'Alfred parlarà de la fred. De la fred, jo també, doncs. Mira quina vinentesa que ens trobarem. Quina casualitat. Quina casualitat de la vida, eh? Boig. No, bojos fan bitlles. I tant. Va, parlem la setmana vinent, doncs. Fins la setmana propera. Bona Adéu, tarda. guapo! Adéu. Ràdio Llançà,